El Consell de Ministres ha aprovat per Reial Decret una pujada del 0,25% de les pensions i un increment del 8% del salari mínim interprofessional que queda fixat per al 2017 en 707,60 € mensuals. Aquest increment és el més alt dels darrers 30 anys i respon a un pacte entre el Govern Central i el PSOE.